It was. O, de tant en tant, se'n va cap a fora. Ah, quina pilota, deixa't ara la carta. Està donant una... Uf, una altra passada sensacional, eh? Li ha posat les dues... Bé, de nou, el cop preferit, marca... Tim Hedman, que comença a servir. Sí, l'ha passat. Mini break. Havia posat el principi a la babala. Està contra les cordes en aquest tie-break. Som-hi. Oh, l'ha agafat tota la xarxa. Que bé cobreix. Que bé cobreix. Arriba cap al Nikov, queda descol·locat també Mollà, que s'ha equivocat. Va Raptor i tot i això ha guanyat el set. Dues volees consecutives. És que no acaba el punt a la xarxa, Carles Mollà. Mira, que bé l'ha passat i una altra vegada en cursa. Com li agrada? Tot un Sampras i després per l'altre. Tot un recital. Mira aquesta restada, és 15-40. Omple la pica, no? Bé. Sí, sí, a la creueta. Dintre, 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 i tant. I el passa! I el passa! Admirable el comportament de l'Àlex. Ah, ara torna a rematar-li Sampras, que es desperta una mica, 30-40, pilota de break.
Té un tenis incòmode per al nord-americà. No, ara no l'ha passat perquè li han devinat la intenció. No. Sí? A dintre. A dintre, a dintre. 40. Ah, aquí, aquí. Uf, com li va obrint els angles, eh? Ojo. Ja busca la dreta. Ojo, que aquest cop és... Encertadíssim, atacant ell, perfecte. Bona, bona, 15 iguals. Esto que arresto le he colocado. Y vaya, ese revés hace muchísimo daño. Ese revés hace muchísimo daño. 30-40 puntos de set para Kafelnikov. Quin passi, el cop d'aproximació, de coratge, de pressió. Segundo servicio, sí. Buen chico. Ahí lo tiene. Vaya de no llega. Le ha estado. El tercer el podrà passar per dalt. Que bonic. Sí, senyor. No ha pogut com mi. El tie-break en aquest tercer set. Línia. Mare meva, quin cop. Quina línia. Bonic. Bien, Boris Becker ahora. Magnífico en el punto. Continuidad amb el servei. Atacant. Fixa't tu, interceptant amb aquesta bona volea. Sí, senyor. El que fa la moral. És com una bala i no treu importància i mèrit a qui guanyi. Qui més a prop està és Àlex, a només un punt.
Oh. I mira, i, no. I un punt més a punt. Bé. Mira aquest, com l'ha obert. Bé. I aquest també. I aquest també. De punta a punta. I aquest, línia. Tres puntos de break.